respondo. Sì. Vabbè, allora girare un fuoco lì. Girare. Y ya
mucho. Hombre, pues lo líquido lo elegimos, pero eso varía para Bé, bona tarda a tots i a totes, moltes gràcies per la vostra assistència. Primer que tot agrair la presència als companys de Corporació, Mare Dolores en este cas, també als mitjans de comunicació que avui ens acompanyen. En el que és aquesta inauguració que fem aquí a l'Auditori Municipal d'aquesta exposició de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, del territori Sénia. Després Tere vos explicarà una mica més en calma tot el contingut de l'exposició, una exposició que és itinerant, però que també vos explicarà Tere. Jo simplement fer una referència a una frase, en este cas, una famosa frase que diu que lo Sénia no és frontera, vull dir, en este cas se demostra en aquesta exposició perfectament que el Sénia no és frontera, quan partim un patrimoni cultural, un patrimoni natural que és fantàstic, que és excel·lent, només hi ha que veure les fotografies, els espais naturals que tenim al llarg del riu Sénia, els termes municipals de cada poble, de cada ciutat, vull dir que tot allò que tenim hi ha que treballar en comú, hi ha que vendre en comú de cara a l'exterior, vull dir, som un territori molt ric en moltes coses, en aquest cas en patrimoni cultural, en patrimoni viu i en patrimoni natural, i és per això que també portem aquesta exposició aquí a l'Auditori Municipal, perquè tot aquell que és de la zona i que no conegui aquests racons els conegui per primera vegada i tot aquell que no sigui d'aquesta zona també per primera vegada pugui conèixer tots aquests racons que tenim arreu del territori Sénia. Posició entera perquè us expliqui una miqueta més en calma. Vale, gràcies, Marc. Sí, vale, molt bé. Bueno, gràcies, Marc, per donar-nos l'oportunitat de poder portar aquesta exposició a Vinaròs. N'hi ha que dir que aquesta exposició del riu Sénia jo crec que és l'origen de la Mancomunitat. Com sabeu, la Mancomunitat de la Sénia, el nom li ve precisament d'este riu que, com tu bé has dit, no és frontera al Sénia. És un riu que realment ens uneix i que, a banda i banda del riu Sénia, n'hi ha tantes coses en comú dels pobles de Catalunya, dels pobles de Castelló, com també els pobles aragonesos, que jo crec que és realment l'esperit de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Aquesta exposició està formada per 20 panells, on s'explica una miqueta aquesta riquesa patrimonial que hi ha al llarg del riu Sénia. És començant des de la seva capçalera, des de la Pobla de Benifassà, i acabant en la seva desembocadura, precisament, ací a Vinaròs. És una exposició bastant visual, vull dir, hi ha molta fotografia, però també podreu trobar una miqueta d'explicació de les distintes coses, dels distints racons, dels distints patrimoni que podem anar trobant al llarg d'aquest riu. Jo crec que val la pena visitar-la. És bilingüe, està en valencià, català i en castellà, i dona una mica la idea d'aquesta riquesa patrimonial que tenim, que a més encaixa molt bé en una cosa que aquest any han posat en funcionament, que són les jornades de patrimoni industrial que a través de la Mancomunitat de la Taula del Sénia hem organitzat i que estan precisament, hi ha 20 activitats relacionades amb el patrimoni industrial del territori i al voltant del riu Sénia donaran moltes d'aquestes activitats, visitant els seus molins, les seues fàbriques, les seues centrals elèctriques, vull dir, tot aquest patrimoni molt oblidat, molt desconegut, però que realment val la pena visitar-lo, conèixer-lo, recuperar-lo i, en definitiva, que es convertisca en un recurs més turístic pel territori del Sénia. Moltes gràcies, Tere, i com comentava, gràcies als mitjans de comunicació per haver vingut a aquesta inauguració de l'exposició. Moltes gràcies.